S'ha inaugurat el Museu de l'Empordà de Figueres Cookbooks, inventari provisional 1999-2011 de Carlos Pazos. S'hi mostren les llibretes personals de l'artista creades dia a dia com un divertimento. Contenen elements molt diversos que constitueixen una crònica sentimental de la seva biografia. Molts d'aquests objectes són el punt de partida de les seves creacions, com per exemple els 8 collages de gran format que s'exhibeixen aquests dies a Figueres. Entre els assistents a la inauguració, el músic de Ceret Pascal Comalada, amic de Pazos, que hi descobria la imatge d'Elvis Presley, un dels molts souvenirs del record que poden sorprendre el visitant que pot trobar-hi el seu punt de connexió. Carlos Pazos s'autodefineix com un personatge circular i concèntric. És un acumulador d'objectes de procedència molt diversa. Aquest col·laix de la vida de Carlos Pazos es pot visitar al Museu de l'Empordà fins al 16 d'octubre. Abans, el 23 de setembre, hi haurà una tertúlia amb l'artista i es presentarà el catàleg de l'exposició. Thank you.